La talla de Sant Pau té un gran valor artístic, històric i religiós. Per donar-ho a conèixer, la parròquia de Sant Pere i Sant Pau ha organitzat tres conferències. La primera sobre el procés d'estudi i restauració d'una peça que data de finals del segle XIII i que és més antiga que la mateixa vila del Prat. Hi havia una capella antiga a la Marina del Llobregat, a la banda dreta, i similar a la que hi ha a Bellvitge, a la banda esquerra, però a la banda dreta, i aleshores bé, era una antiga capella i era la talla on, que es venerava en aquesta capella. Són els orígens més antics, abans de la formació de la població actual del Prat. La talla és d'estil tardoromànic perquè conjuga elements del romànic tardà amb algunes característiques del que serà el nou llenguatge, el gòtic. A la xerrada també han parlat les dues restauradores de la talla perquè el procés ha estat llarg però sorprenent. El que ha sigut complicat són les decisions a prendre amb la imatge tal com havia arribat al nostre taller. La investigació ha sigut profunda i llarga i hem tingut alguna sorpresa que deia en part per aquesta d'això, sinó perquè presentava un aspecte que no semblava que fos una cosa tan interessant. Llavors, a poc a poc, hem anat descobrint i ha sigut el que hem anat seguint el camí, no? Fins a arribar a aquesta conclusió d'aquesta imatge recuperada. No? Per nosaltres ha sigut una sorpresa perquè no és gaire habitual que es recuperi una imatge que estigui en una família i que es torni a recuperar el que se suposa que és el seu lloc d'origen amb tot el que representa la càrrega devocional i històrica. I ha sigut molt interessant sobretot per tota aquesta càrrega que porta la imatge en si, a part de la peça en si, tota la història que arrastra. En les dues següents xerrades s'explicarà qui era Sant Pau i quins han estat els esdeveniments més importants que han passat al Prat des que existeix la talla.